2, 3, 4. El que dinaré no t'ho puc explicar, però encara no ho sé, perquè depèn del temps que tingui, que em faré una cosa o una altra. Si tinc poc temps em faré una hamburguesa vegetal amb alguna cosa més, no ho sé. I si tingués més temps em faria uns llegums, un arròs... El que puc explicar és el que he esmorzat, si vols. Doncs el que he esmorzat ha sigut llet d'avellanes amb pa escènic, que és un pa que es fa amb blat germinat, i que no porta ni llevat ni sucre, ni sal. És una recepta molt antiga, que té més de 2.000 anys, i que és molt rica en proteïnes, en minerals. És un pa així una mica dolcet. Doncs he menjat pa escènic amb abocat, oli i sal. Aviam, els hàbits eren bastant saludables, perquè a casa els meus pares sempre compraven a pageses, a masoveres, que venien a la plaça. Jo sempre havia comprat allà, de fet anava a comprar a la mateixa parada que comprava la meva mare, que comprava la meva àvia, eren diverses generacions, totes compraven al mateix lloc, no? I va arribar un moment que aquestes senyores, doncs clar, es van anar fent grans i ja estaven pensant en tancar la parada. Ai, però ara m'haig de recordar. Can Cabús. Jo en aquell moment vaig tenir uns problemes de salut i allò buscant, aviam què faré quan elles tanquin, doncs vaig decidir-me per fi, perquè ja ho coneixia d'abans però no ho consumia regularment, consumir regularment agricultura ecològica. De la parada aquella, les pastanagues i els ous. Perquè, aviam, ous com aquells ha estat difícil tornar-ne a trobar, inclús dins de l'agricultura ecològica, però finalment n'he trobat. I després les pastanagues, que eren boníssimes. Jo tinc la teoria, no ho sé ben bé si és cert o no, que les devien plantar al costat d'un castanyer perquè eren pastanagues amb gust de castanya. Ai, mira, no m'ho preguntis, però l'únic que conec és un ficus. I vaja, aquestes plantes és cintes, però això no sé ni com se diu, no en tinc ni idea. Aquesta me la vaig trobar al carrer, la vaig rescatar d'algú que va tallar un tros, la vam plantant aquí i mira, no ha parat. I què més? Tinc un aloe aquí, un gessamí, un roser darrere meu. En allà tinc sajolida, això sí que és una herba aromàtica. Trèvols, margarites. No, tampoc m'he entretingut a buscar-los. Vés a saber, potser n'hi ha, i encara no els he vist. Jo ja abans havia començat a consumir productes biològics i aleshores vaig començar a comprar el que tenia més a prop de casa. Aviam, ara compro els aliments, els compro en una cooperativa que està a prop de casa i els compro per internet. És a dir, jo faig una comanda, els dic què és el que vull, puc detallar exactament què és el que vull, que a vegades hi ha llocs que no, que tu fas la compra i reps el que hi ha en aquell moment. Aquí l'avantatge és que jo puc escollir. Vull un manat de pastanagues, vull mitja dotzena d'ous i vull mig quilo de mongeta tendra, per exemple. O sigui que puc triar sempre que hi hagi d'allò. A vegades em trobo que he demanat alguna cosa que està fora de temporada o que no ho tenen o que se'ls ha acabat. Això va venir una mica de rebot. La meva idea no era estudiar psicologia, la meva idea era estudiar publicitat. Llavors, sí, no hi té res a veure. Vaig fer la preinscripció i aquelles coses que passen a la vida, que em vaig equivocar de codi quan vaig posar la carrera i em va tocar una de les poques carreres que tenia clar que no faria mai de la vida, que era dret. Aleshores vaig tenir que sol·licitar un canvi. En aquell temps, clar, havia passat l'estiu i havia anat coneixent gent que havia fet ciències de la informació, llavors m'explicaven com estava el tema de la publicitat i vaig veure que no era el que jo em pensava que era. I tal com m'ho havien explicat, vaig tenir clar que tampoc volia fer allò. Llavors dic, bueno, què faré? Què és el que m'agradava de la publicitat? Què és el que m'atreia? Doncs el que m'atreia més realment era psicologia de la publicitat. I a partir d'aquí vaig decidir començar a fer psicologia, aviam què passava.
Alimentació ecològica. Ja puc donar una definició com a consumidora, perquè no sóc una experta del tema. Alimentació ecològica, aviam, doncs és una alimentació on per elaborar els productes no s'utilitzen pesticides, per exemple. Per elaborar els productes doncs, hi ha un respecte en el medi ambient. I clar, per mi l'ideal és que a més hi hagi un respecte pels productors, pels intermediaris, és a dir, que no hi hagi una inflació del preu del producte a mig camí, sinó que també hi hagi un preu just per tothom. Allà on jo gasto els diners estic promocionant un tipus d'activitat determinada. Si compro productes d'agricultura intensiva, estic potenciant l'agricultura intensiva. Si compro productes que venen de segons quin lloc a molt baix preu, segurament estaré potenciant l'explotació infantil o vés a saber què, no? Jo no sé què és el que passa, però la veritat és que sí que hi ha molts joves que estan molt desperts i hi ha molta consciència, i cada cop més, Cada cop vas trobant gent més jove que no només està consumint agricultura ecològica, sinó que està realitzant, o sigui, està practicant l'agricultura ecològica. I que estan muntant cooperatives, i que estan muntant projectes, que estan tirant projectes endavant, que estan lluitant per allò que creuen i que ho estan materialitzant. Animar-te a comprar productes ecològics, o potser no ni això, sinó animar-te a pensar un petit canvi que puguis fer a la teva vida per millorar els teus hàbits. Si aquest canvi és comprar productes ecològics, fantàstic. Si senzillament comprar i no utilitzar bosses de plàstic, també. Però tot comença per un petit canvi. Quan hem fet un, en podrem fer dos, i quan hem fet dos, en podrem fer tres.